que ens falta és recuperar la confiança. No? Al final, el PSC hem estat un partit hegemònic a Terrassa, hem governat des de l'any 79, per tant, tota la democràcia fins a l'any 2019 que perdem les eleccions. Per tant, hem estat un partit en el qual doncs, hem sapigut mantenir la confiança de la ciutadania durant molts anys. Potser massa. I potser també això a vegades són motxilles que també vas carregant, no? I va arribar un moment també que hi havia una sensació, no, a la ciutat de que el PSC ja fa 40 anys que governa, cal canviar, no? Tot i que no va ser així, perquè van canviar però no van canviar, perquè qui va venir era el Jordi Ballart, que era el regidor més veterà de la Saló de Plens de l'Ajuntament. Per tant, el canvi és relatiu, no? Però sí que és veritat que hi va haver un canvi de sigles i que això potser sí que és veritat que hi havia una sensació, no, a la ciutat de que això era necessari, però jo crec que era un error. I de fet la trajectòria segurament ho demostra. Jo penso que el PSC el que li falta és això, és tornar a recuperar la confiança, perquè el PSC no ha canviat. O sigui, el PSC som un partit històric, no? Un partit amb una llarga trajectòria a Catalunya, però també al conjunt d'Espanya, amb el PSOE, i per tant som un partit que tothom identifica, que podem agradar o no, però que no generem sorpreses, segurament, no? En el conjunt de l'electorat. I som un partit, en aquest sentit, segurament un partit previsible, però un partit que té clares quines són les seves prioritats, i això jo penso que la ciutadania sí que ho sap percebre. Jo crec que ha estat un mandat perdut. O sigui, no és un mandat en el que no ha passat res. De bo, vull dir, o sigui, és un mandat en el que si tu preguntes a la... O sigui, no ho dic jo, això, el que diré ara. Si tu preguntes a la ciutadania, no? A una enquesta, un baròmetre, tu preguntes quina és l'acció, l'actuació més rellevant del govern municipal en aquest darrer any, no? Que alguna cosa a destacar. Hi ha dues respostes que superen àmpliament la resta de respostes. La primera és no ho sé. I la segona és cap. No? O al revés, o la primera és cap i la segona és no ho sé. No? Però, vull dir, i després, amb una gran diferència ja venen la resta d'opcions. Què vull dir amb això? Que al final la ciutadania no sap reconèixer què és el que ha fet aquest govern. O sigui, quin ha estat el projecte, quina ha estat la gran actuació, quina ha estat aquella cosa que l'Ajuntament, dintre, naturalment, de les seves competències, no? Doncs en aquest mandat hem decidit anar per aquest camí, no? Hem decidit apostar per això, hem decidit idear aquest projecte. No. O sigui, aquest govern, en aquest mandat, i en l'anterior també, s'ha limitat a la gestió del dia a dia. Que s'ha de fer, naturalment, no? El dia a dia s'ha de gestionar, però ja està. No? I aquesta falta d'ambició, aquesta falta de visió també, i aquesta falta de planificació es tradueix, no? En l'acció de govern, i això la gent ho identifica. El que no es podem permetre és que Terrassa sigui una ciutat desigual, que és el que estem... o sigui, és on estem ara i on anem. Perquè hi ha desigualtats que s'agreugen amb el pas del temps, i jo penso que això sí que és la urgència d'aturar-ho. No? Per què? Perquè no pot ser que la renda per càpita del centre tripliqui la d'alguns barris de Terrassa. No? Això, podem parlar de renda, podem parlar de població en atur, podem parlar de població amb estudis baixos, podem parlar de taxa d'immigració, podem parlar de diferents factors socioeconòmics que evidencien, no? Aquestes velocitats diferents entre el centre, una primera corona, una segona i una tercera. No? I el PSC no té una recepta màgica, perquè si la tinguéssim, doncs el problema segurament ja no existiria. No? Però sí que és veritat que un ajuntament, un govern municipal, dins de les eines que té, de les competències que té, pot fer coses. És veritat que no ho podrà solucionar. O sigui, el problemes endèmics de desigualtats socials, de creixement desorbitat que estem vivint i que viurem la ciutat en els propers anys, un ajuntament té eines molt limitades per gestionar això, perquè les competències són les que són, no? En les que ens dona la llei de bases de règim local. Però sí que té instruments que pot ajudar o a mitigar aquestes desigualtats o a reduir-les. No? Aquí hi ha un instrument per mi que és fonamental,
i que el govern de la ciutat no l'ha sabut aprofitar fins ara, que són els plans de barris. Aquí el govern de Catalunya va convocar o va aprovar una nova convocatòria dels plans de barri, que ja vam tenir aquí a Terrassa, hem viscut de prop, perquè hi ha barris que s'han beneficiat d'aquest instrument. Això el govern de Catalunya ho va impulsar i l'Ajuntament de Terrassa no l'ha sabut aprofitar. Per què? Perquè va presentar una convocatòria, no va sortir escollida. Ja vam alertar des del PSC que potser no era l'opció que més opcions tenia per poder aconseguir aquest finançament per transformar, perquè això sí que és un instrument que transforma, no un barri només ja, sinó una zona concreta. I tenim un problema perquè no podem o no podrem absorbir tot el trànsit que s'està generant als carrers interiors de la ciutat. I què hem de fer? Doncs descongestionar. I com es descongestiona? Aprofitant les rondes que tenim. Si és que a Terrassa ho podem fer, perquè a Terrassa tenim la Ronda Nord. Ronda Nord que no està acabada, que ha d'arribar a Sabadell, Castellà, i que ha d'arribar a Granollers. I això passarà. A Sabadell més aviat que a Granollers, però passarà. I naturalment que nosaltres ho defensarem fins al darrer dia. Però mentrestant, mentre això no succeeix, tu has d'intentar fer que la mobilitat interna pugui descongestionar-se a través d'aquestes vies, no? I això com es fa? Doncs buscant sortides alternatives, connectant la Ronda Nord amb Can Boada, fent una nova sortida, ara un nou vial a l'Avinguda Parlament a Can Roca perquè es descongestioni la carretera de Matadepera. Les eines que tens les has d'aprofitar, no? Jo penso que a Terrassa no aprofitem suficientment les rondes que tenim, parlo de la Ronda Nord perquè és la principal, però tenim també l'Avinguda del Vallès, que en algun moment que se li diu Ronda Vallès, però que no és una ronda, que és una avinguda, però que en algun moment haurem de fer una reflexió sobre si allà necessitem una ronda de veritat. I una ronda de veritat implica una transformació de l'Avinguda del Vallès, no el que tenim ara, que és una avinguda, no una ronda, no? Bé, doncs això són mesures que el govern municipal ha de posar damunt de la taula i que fins ara doncs, no veiem aquesta voluntat, no? I tenim un problema molt gran d'aparcament. I hem d'incentivar el transport públic, estic d'acord, però el vehicle privat és una eina necessària, és un instrument de treball. Per tant, el vehicle privat hi continuarà existint, sobretot als barris populars on tenim persones treballadores que treballen a un polígon industrial, que s'aixequen a les 5 del matí i que necessiten el vehicle privat, perquè no tenen alternativa, perquè no poden anar en transport públic, perquè l'administració no li ofereix una alternativa. Doncs si no oferim una alternativa al transport públic, garantim que la que tenen, que és el vehicle privat, com a mínim no tinguin tants mals de cap com tenen ara. Perquè no pot ser que una persona que surt de treballar, que està 9 o 10 hores a la feina, que arriba a casa seva, que vol estar amb la seva família, hagi de perdre cada dia mitja hora de rellotge per aparcar, per trobar lloc a 10 minuts caminant a prop de casa seva. Això no pot ser. I això un ajuntament ha d'intentar donar solució en aquest problema. I això, doncs, com es fa? Doncs amb aparcament. Sí, tampoc cal inventar res, amb aparcament. I a Terrassa, en el nucli urbà, tenim molts espais, tenim molts solars que estan en desús, que no tenen cap utilització, que són de titularitat privada i que, per tant, que l'Ajuntament ha de fer un exercici de negociació amb el titular d'aquest solar, però conveniar. El PSC mai ha trencat ponts amb tot per Terrassa. Mai. O sigui, és veritat que hi va haver un moment, a principis del mandat del 2019, no? quan guanyen les eleccions, no? I el PSC perdem, és veritat que hi va haver un moment de certa tensió política, que a vegades doncs, potser les emocions passaven per damunt de la raó, no? I això en política no sempre és positiu. No? I això penso que per part de tots vam tenir la nostra responsabilitat en el seu moment. Això ara no és així, perquè al final també el temps refreda les relacions, però sí que és veritat que el PSC mai hem trencat relacions o els ponts amb el govern de la ciutat per un tema de responsabilitat, perquè el PSC, quan no hem governat, des del 2019 hem estat el primer partit de l'oposició, i el primer partit de l'oposició no pot
viure d'esquenes al govern de la ciutat per un tema, insisteixo, de responsabilitat institucional, i perquè penso que també la ciutat això no ho vol, no? Per tant, això que quedi clar. Hem fet un acostament o no? No, hem fet un exercici de negociació que és pel que estem. O sigui, a nosaltres la ciutadania ens situa aquí perquè volen que siguem útils i que donem resposta als problemes que tenen. I el PSC va fer la reflexió interna també de dir, a veure, hem de ser útils. O sigui, nosaltres, evidentment, si el govern ens presenta un projecte en què estem radicalment en contra, votarem que no, perquè això no és bo per la ciutat. Però si nosaltres fem aquest exercici de dir, no, doncs seiem, parlem, negociem i posem a damunt de la taula aspectes que el PSC considera que són positius per la ciutat. Si el govern ho accepta i arribem a un punt d'acord, doncs això també s'ha de traduir en fets, no? I en aquest sentit, l'abstenció en els pressupostos va venir per aquí. Penso que va ser un exercici de responsabilitat per part nostra, però ho tornaria a fer, perquè al final penso que la ciutat vol això, no? Perquè el no a tot, o sigui, aquesta oposició destructiva que veiem a Espanya, per exemple, o sigui, això a qui beneficia? O sigui, això què resol? No, això és política estèril, política inútil.